Bueno, sí que costa creure-ho, no? Perquè al final competirem pocs i no sabem fins a quin punt ens deixaran competir. Tenim moltes ganes de poder jugar, tot i que sempre es necessita tindre una mica de seguretat, no? I aquesta seguretat ens la donaran els tests, que no són 100% seguretat, però ens dona ja una mica de marge de poder saber i poder afrontar-nos el cap de setmana amb seguretat de que no pot passar res o el mínim possible. No sabem tampoc, no sabem ni si és pretemporada o que no sabem, al final això, molta feina de prepes, de començar a parar, de no saber fins a quin punt podem introduir coses noves o no, per si ens pararan, el fet de no poder competir, de no saber en quin moment estem, perquè no hem tingut tampoc contacte amb altra gent, no ens hem pogut ficar a prova. Llavors, no deixaran de ser partits en els que vols competir contra els millors, que voldràs guanyar, però serà també ficar-se a prova una mica a veure com estàs. En el cas concret del júnior B, com podem definir una mica l'equip i amb quines sensacions s'arriba a l'inici de temporada? Bueno, som crec que un equip amb molta qualitat, sí que som un equip curt, sort que tindrem a les jugadores del cadet B que ens estaran donant un cop de mà i això farà doncs, que puguem transmetre la intensitat que volem jugar, no? Una miqueta la dinàmica de club, una miqueta la dinàmica sobretot de junior A i del Copa Catalunya, que tindrem jugadores amb les dues categories, tant amb el junior A com amb el Copa, i a partir d'aquí seguir aquest camí de molta intensitat, d'intentar córrer i el que es pugui, a veure com surt. Doncs la primera setmana vam començar amb el pla físic i després sí que vam anar fent videoconferències amb els preparadors físics. Doncs sí que canviava la cosa perquè vulguis o no estàs en dinàmica, però anàvem fent el que ens passaven els plans físics i els anàvem també fent online. O sigui, ens connectàvem totes i ho fèiem online. Al principi ho veiem molt lluny perquè ens ho anàvem retrasant, però ara ja ho veiem molt a prop i hi ha moltes ganes de començar. Bastant, jo crec que sí. Perquè hi ha altres equips que no poden competir i jo em sento bé, no sé. És dur, estem esperant a que ens facin ja els PCRs, a veure si d'un cop ens ho fan i a veure si podem començar a entrenar sense la mascareta. Doncs primer que anem amb cuidado perquè fa bastant de temps que no juguem i bueno, que amb intensitat sobretot. Amb ganes, amb moltes ganes perquè tenim poc temps per fer-ho tot i ho hem de donar tot perquè no queda temps.